Guaraní. Guaraní. Bueno, pues Prada, sí. Es Prada. Que venía un poco más avión, sí. Este es un concert especial per a nosaltres, per moltes coses. Perquè és un homenatge a un dels nostres referents, bueno, a dos dels nostres referents, perquè ja sabeu que ací, en este mateix lloc, van passar coses importants per a la vida de l'Ovidi. I ens agradaria començar amb aquesta cançó que vaig fer jo, que és amb una musicació d'un poema de Vicent Andrés Estellés, un poema que es diu Soledat i que parla de la soledat d'una manera especial, eh? No de la soledat com una cosa trista, sinó de la soledat de quan estem a punt de fer coses importants, no? I sempre quan vaig començar a posar música a este poema, sempre m'imaginava per un foraet a l'Ovidi amb el seu bolígraf apuntant notes i preparant cançons. I anem a començar amb la soledat i encetarem un fil cap a dos llibres que d'alguna manera són un homenatge a les cançons i en molts capítols també directament homenatge a l'Ovidi com a cantant. Soledat. Preserve molt la meva soledat com un gran vel acaricie i tente. Ningú no sap el que a ella li diré. Ningú no sap el que a ella li diré. Un sentiment feroçment solidari amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Un vast amor per la mort i la vida. Un vast amor per la mort i la vida. Cosa total. Universal. Principi. Defense molt la meva soledat. El meu racó petit de cada dia. El meu jardí o el meu convenciment. El meu jardí. El meu convenciment. Si el deixe un jorn em moriria de sol. El deixaré arribat el moment per la més gran soledat irreducta, per la més gran soledat irreducta. Cosa total, universal. Thank you.
Bé, com deia Feliu, bueno, un plaer estar així de nou a Castalla. I com deia Feliu, farem un concert en homenatge a l'Ovidi, un concert però que parteix de, també de les nostres cançons i de les dues novel·les que vam escriure ara fa poc. Totes les cançons parlen de tu i com un record d'infantesa, unes novel·les on l'Ovidi és molt present, però no només l'Ovidi, no? Sinó també tota la generació de l'Ovidi, perquè al final les dues novel·les, com ara veureu que llegirem alguns fragments i tocarem unes cançons que apareixen als llibres, doncs les dues novel·les apareixen com a protagonistes i les dues generacions, la generació que va lluitar en aquesta foscor de franquisme, en aquesta situació tan complexa i que d'alguna manera va guanyar coses però també va perdre d'altres, i la nostra generació, que som la generació que ja va néixer després del franquisme, la primera generació en la història que va poder doncs això, aprendre en valencià a l'escola, la primera generació, per tant, que creixia amb un altre, que podia créixer des de xicotets amb aquestes ensenyances de la generació anterior i totes les precedents. Nosaltres som, com imagineu, integrants d'aquesta generació, que creixíem als anys 90, així, al País Valencià, intentant, bueno, descobrint tot el món que ens encerclava i intentant canviar-lo, no? Jo vam conèixer a Feliu a la facultat, vaig arribar el primer dia a la facultat de Filologia Catalana, que vam estudiar els dos, també teníem molta vista ja. Vam arribar ahir, així hem acabat, no? Vam arribar els dos ahir a la facultat i tal, i Feliu anava ahir en plan hippie en els seus grenyes, així. Jo també. Tu te quedava millor. I Feliu, bueno, nosaltres ja havíem començat a fer cançons, en un moment, com sabeu, que la música en valencià, doncs, travessava un moment un poc complicat. Nosaltres ja havíem fet el grup i Feliu també tenia algunes cançons i vam dir, ostres, podíem anar a gravar una maqueta, no? Un casset, no? Allò que se feia en aquesta època. I vam gravar en una secaeta de pernils ahir en Real de Montreu, bueno, tota una experiència en aquesta època que molt diferent també a la d'ara, no? Una època, com dic, complicada, no? Jo recordo que nosaltres anàvem a la línia en valencià, a València érem quatre instituts que feien classes de línia en valencià i la resta de les classes ens deien, no sé, flipaven un poc, no? Ens veien ahir com els del final, no? Érem com els del zoo, no? Que estàvem ahir al final. I alguns ens deien fins i tot, però de veritat penseu en valencià, no? Pues sí, no? Bueno, partíem d'això, però és increïble, no?, com ha canviat tot i com hem anat, doncs, intentant normalitzant, no?, difonent tota aquesta tasca que es porta tantes generacions i que la generació de l'Ovidi, doncs, va protagonitzar, i com nosaltres, doncs, hem intentat sumar i com, sobretot, avui en dia hi ha tanta gent jove que és ese resultat i ese fruit, no?, i esa esperança del nostre futur. Des de sempre nosaltres vam intentar reflectir aquesta realitat en la que creixíem i l'altra València, i l'altre País Valencià en el que creixíem, perquè nosaltres també quan anàvem a tocar fora sempre ens deia, sois de València? Diu, sí, ahí sois fachas i corruptos, no? I nazis, no? Pues no, hi ha altres coses. Pues bé, vam intentar reflectir i crear aquest relat, bueno, intentar seguir el que ens havia ensenyat grups com, bueno, gent com l'Ovidi, grups com el TAE, no? Crear aquest relat del que nosaltres vivíem per a que deixar constància. Una d'aquestes cançons que vam escriure Obrim Pas, una antiga cançó que parla un poc d'això, d'aquest sentiment que estem parlant de derrotes, però també d'aquesta esperança que admirem d'alguna manera, doncs és aquesta cançó que es diu Del Sud. Soc del sud,
i el meu caminar s'ha fet tan complicat que ja no veig el nom del sud, la terra dels enganys, la terra d'amargos que sempre aixequen plors. Soc del sud, país que ja no hi és, que s'amaga el temps dins el cor de la gent. Soc del sud del meu món, soc del sud del meu cor, soc del sud dels records d'uns països sense nom. Soc del sud dels sentiments, soc del sud de les arrels, soc del sud i porte els ulls llàgrimes de lluita i foc. Allà on la calor em deixa veure el sol. Soc del sud i el meu caminar s'ha fet tan complicat que ja no veig el nord. El sud, la terra dels enganys, la terra d'amargors que sempre aixequen flors. Soc del sud, el front meridional, el parla refugiat, el somni exiliat. Soc del sud del meu món, soc del sud del meu cor, soc del sud del record, uns països sense nom. Soc del sud dels sentiments, soc del sud de les arrels, soc del sud i porte els ulls llàgrimes de lluita i foc. Yo me recuerdo de la línea también, de Xàtiva, pero claro, en la línea, yo también una clase de la línea en Valencia, pero después en las otras tres o cuatro clases no había ninguno tampoco que nos apiara a parar en castellano, entonces Valencia en la línea y fuera de la línea. Y en este viaje cap al sud, ese descubrimiento de nosotros mateixos, a mi m'agradaria fer un xicotet homenatge que també va vindre de tots els nostres aprenentatges, no la generació que ve immediatament abans que nosaltres, sinó una miqueta més enrere, no? El meu iaio Agustí, que era llaurador d'un horta que desapareix en favor del cultiu ecològic, de la gespa, de les camps. Parla de moltes coses que m'ha ensenyat el meu iaio, que m'ha ensenyat moltes coses del camp, eh? Jo me n'anava de xicotet amb ell a veure els arbres, i anem a veure els arbres. I quan vaig fer 6 anys m'haig adonat que, a més de tarongers, hi havia uns altres arbres, no? Anar a veure els arbres era anar a veure els tarongers. I ell entenia el que deien els arbres, jo em donava la sensació que sabia que li estaven dient dels arbres, perquè sabia quan s'havien de podar, de collir, de regar, tot això ho sabia. M'han ensenyat moltes coses del camp, i algunes coses que semblava que m'ensenyava del camp només m'ensenyaven coses de la vida, no? I me recordo perfectament el dia que em va... Allí entre els tarongers hi havia una figuera, i em va portar un dia allà a collir figues.
y era xicotet també, i em va dir, anem a collir figues. I jo estava fora de l'arbre mirant l'arbre, i em va dir, vine, vine, vine si baix l'arbre. Diu, l'única manera de veure una bona figa és posar-se baix. Estem parlant coses sèries. I era xicotet i dic, bueno. I després vam parlar de sang, però dic, i si m'estava intentant dir alguna altra cosa? Així que cantaré una cançó als nostres avis que tantes coses sabien i tantes coses ens van ensenyar de l'horta i de fora de l'horta. Per això crec que ara és el moment d'escoltar el que diuen els arbres. En la terra i em crema per un moment. Tu vens d'ací, no pots canviar això. I entenia tot el que deien els arbres. Jo només sentia el vent. Em va alçar contra el cel per asseure'm els muscles i esclatar la meva ment. Jo sóc d'ací, no puc canviar això. I vaig entendre tot el que deien els arbres, només sentia el vent. Hem de fer més per avançar més. Si sostenible es farà visible des del meu lloc fins al més remot. Sembrar ací per acollir allí. Interpretar un altre repertori. Salvar a pas el propi territori. Un nou model, un nou poder per a fer més, no renunciar a res. D'alguna manera sempre hi ha un trencament i després un retrobament, no? Hem parlat un poc del context, també on estan ambientades, que són els anys 90, una època de canvis, de moltes transformacions internacionals, perquè, bueno, igual que en els anys 70 l'Ovidi va viure una època molt de canvis, en els anys 90 també canviaven moltes coses, no? Caia el mur de Berlín, començava el món global, el capitalisme, doncs,
s'estenia per tot el món. Començava el món tal com l'entenem ara i així també canviaven moltes coses, no? D'entrada, l'any 1991, entrava Rita Barberà a l'Ajuntament de València i encara està fins fa poc, no? O sigui que canvia coses, però bueno. Total, però bueno, tot això que diem és un poc l'embolcant, no? És un poc el context per a parlar, com dic, d'aquesta història de sentiments, de ferides, que són el que parla els dos llibres, i la història on els joves són protagonistes, però també les mares, els pares són molt protagonistes, no? Igual que la nostra història, no? No s'entendria tot el que hem fet nosaltres amb el grup o cantant cançons si no tinguérem, doncs, la gent de, com així darrere, doncs, l'Ovidi i tants altres, no? Perquè les seues esperances i derrotes també van ser les nostres. En el cas concret del meu llibre es parla d'una història d'un xaval que torna a la seva ciutat a tancar les ferides perquè algú va morir i a partir d'aquest moment s'endinsa en aquest món de vivències, de records d'aquest barri on creixia, on, als afores de València, on bueno, creixia, diguem, amb una colla, una sèrie d'amics que tots, diguem, tenien la seva manera de ser, d'alguna manera es refugiaven en la seva cuirassa de l'estètica, la manera de parlar, la música, per a, bueno, per a protegir-se dels problemes que realment els afectaven, no? Que són els que patien en casa i patien les seues famílies. Un d'aquests xavals és l'Escorbutín, que com veureu doncs, li agradava la música, és molt agradable. El cap quadrat de l'Escorbutín em seguia portant la contrària tant com podia. S'atringerava en un argument i no hi havia manera de fer-lo baixar del burro. Després de la persuasió, la capacitat de discutir ocupava el segon lloc en el seu rànquing de virtuts. Era capaç de contradir-se mil i una vegades per tal d'acabar en una posició contrària a la teua. I quan jo vaig incloure el primer LP dels Nebu Gorriak en la llista dels 10 millors discos que havia escoltat l'últim any, ell va saltar sobre mi com una pantera. De res no servia que un parell de mesos enrere m'haguera reconegut que el disc no estava malament i que fins i tot se li havien encomanat un parell de cançons. Havia trobat combustible per a botar-me foc. Corta-t'ho, tio, corta-t'ho, això sí que era música. S'havia incorporat cap a mi amb la barbeta fregant-li el pit i cantava aquella estrofa amb la seva veu grollera mentre encertava a moure els braços en posició catalítica. On està? Va murmurar. Va obrir la tapa i va col·locar la cinta a radiocasset. Un soroll de plàstic, seguit de la remor reverberada d'un públic entregat, es va apoderar de l'estèreo. Sonaren els primers compassos de bateria seguits del fraseig característic del baix. La cançó va esclatar amb aquella sonoritat crua i autèntica de les gravacions dels anys 80. Ritmes directes, emoció sense trampa. I quan Fermín va escopir quatre crits, l'Escorbutín el va emular com si estiguera armat d'un micro i una guitarra en un d'aquells garteges. Siempre me ha interesado esa jerga que emplean los rastas. Hablan de batallas que no puedes encontrar en los mapas. Ten cuidado al pasar a mi lado, porque soy una cuchilla andante. Otro dice vivir en la línea del frente. A alguien se le oye quedar en la barricada a las tres, a las fuerzas de la victoria. Quisiera conocer. Si escuchas esto, prepara tu mente para encontrarnos en la línea de frente. Salta una valla, dobla una esquina, en cualquier adoquín está la primera línea. Y ahora me estoy convirtiendo en una cuchilla andante. Es duro vivir en la línea de frente. Te quiero,
quedamos en la barricada a las tres, con las fuerzas de la victoria al amanecer. Y tal que sí, Les Corbusier tenía razón. Corejar aquellas estrofes era como abrir la gavia o mirar en las nuestras frustraciones. Sí, lo reconozco. Pero seguía sin compartir la seva visión monolítica del mundo. Cuando va a acabar en la línea del frente y ens van tornar a seure els matalassos, y le vas a llegar la mano. Chaval, son protagonistas de esta historia. Son un chaval con dir que bueno, les agrada este tipo de canciones. Pero bueno, arrosseguen toda esta serie de problemas que no expliquen y son los que viven en casa, ¿no? Y por tanto, la novela comienza a hablar también de las familias. Y eso entra ahí esa otra generación de pares y mares. Que el chaval, como tantos de nosotros, ¿no? De vegades veiem a nuestros pares y digo, hostia, no tienen resabor en mí, ¿no? Sobre todo cuando somos adolescentes, ¿no? Ya como ese trencamiento, ¿no? Y los chavales piensen que los pares pues, son de una otra historia y que no tienen resabor, ¿no? Y poco a poco, se dan cuenta que son molt més semblants del que semblen, ¿no? Y que las canciones que ellos escuchan de Cortázar y de todo eso, doncs, bueno, las canciones que escuchaban esos pares son igual de trencadores, eran igual de trencadores en el seu momento, ¿no? Es una ahí donde apareix la mare y la tía del protagonista, que de alguna manera podrían ser amigas de l'Ovidi, la Teresa y la Isabel. La Teresa, que es la mare protagonista, esa dona militant que va lluitar tant en la transición, que se va implicar en tants movimientos y que va acabar molt cremada de veure que no se arribaba on es volia arribar, ¿no? Y que después en els anys 80 incluso se silenciaba a todas las seves revoltes, ¿no? Ella está refugiada en el seu món, en la seva escuela, y de alguna manera su fill no entén porque la mare pasa un poco de la política, pasa ya todo, está tan cremada. Pero como digo, poco a poco aprenden a comprendre's, como nosotros vam comprendre tantas cosas que ens enseñaba l'Ovidi. La Isabel seguía bebent vi, amb l'alegria il·luminada d'espelmes que omplia el terrat. I van començar amb el festival al parc de la Ciutadella de Barcelona, i van seguir amb el tall i estellers, i van continuar amb les assemblees i febrades que es van apoderar de tota una generació. Allò era autèntic, deia ma mare. Era com trencar amb tot el que havíem sigut. Els teus iaios eren persones conservadores que no s'havien qüestionat mai res. Fins i tot ens havien volgut educar en castellà quan ells de castellà no en deien ni una. Imagineu-vos quin drama, pobres. Ja no et dic l'escola de monges on ens portaren, però després... Després fou com si haguérem viscut dins una cova i de sobte ens emborratxàvem d'una llum. Dis-ho, Teresa, una llum que et va cegar, perquè no veges com t'ho vas prendre. No sigues exagerada, però mira, no em penedís de res, ni d'haver conegut ton pare, Ivan. Ens van quedar muts. No patiu, va haver parlat del passat. Ton pare va marxar, són coses de la vida, per qui m'heu pres? És Corbusier, porta aquesta guitarra que la tia Isabel i jo cantarem unes cançons des vestits. És Corbusier estava al·lucinant. Va córrer a buscar la guitarra i ella la va engrapar desinhibida. Engrescada per mi, la tia Isabel l'animava com una fan descontrolada. Vinga, Tere, demostra'ls quina veu tenies. Ma mare sentia el cap. No sé si me'n recordaré, fa tants anys. Efectivament, no se'n recordava. O no se'n recordava, los dues havien inventat aquella farsa per prendre'ns el pèl. En un primer moment va produir un soroll dissonant. Després va posar els dits sobre les cordes i feu un parell d'acords que van sonar com un bluff desagradable. Però aleshores em va encertar un altre i de sobte va semblar que s'enfilava una bicicleta i que la conduïa amb la vella desinvoltura de quan es passejava per la vedella iniciàtica. I va cantar amb una veu tendra i sincera: a tu t'emprenya molt que jo tinc la mania.
tu t'emprenya molt que jo et tinga mania a tomba. A mi m'emprenya molt que tu vagis fent crida a tomba. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla a tomba. I jo no vull callar mentre tu tens la gralla a tomba. A tomba. A tu t'han dibuixat, jo trenqué la ploma, a tomba. A mi m'han fet ple d'odi, a tu t'han fet de goma, a tomba. A tu t'han dat l'herència, a mi m'han dat la vida, a tomba. A mi em toca lluitar, a tu prendre la mina, a tomba.